escenògraf, figurinista, actor i director, i sobretot un boig franctirador que va fer del teatre una manera de viure i del lloc de treball la seva pròpia casa. Així podríem definir la figura de Fabià Puigserver, l'home de les mil facetes, sempre complementàries. Aquest any, coincidint amb el 15è aniversari de la seva mort i el 35è aniversari de la Fundació del Teatre Lliure, l'Institut del Teatre li dedica una exposició retrospectiva. Nosaltres l'hem anat a recórrer de la mà de molts dels qui més el van conèixer i estimar. Amb en Fabià aprenia les coses contínuament, perquè tenia un do de mestratge i una capacitat pedagògica infinita. Jo crec que un mestre deu ser això. O sigui, un mestre que no s'ha imposat com a mestre, sinó que tu mateix, no saps per què, has anat cap allà, has trobat un fil que t'és imprescindible per seguir endavant. Per totes les persones que el vam conèixer en aquella època, es va fer famós un exercici, que era l'exercici de les sabates, que ens portava un sac ple de sabates molt diferents, i nosaltres, posant-nos dins, teníem que endevinar, crear, suggerir quina persona les havia habitat abans. Jo, durant un temps, vaig ser ajudant seu, i aquí va ser on vaig, al costat d'ell, va ser on vaig aprendre l'ofici, que amb ell li agradava molt parlar de que nosaltres fem un ofici. És a dir, que entenia l'ofici de moltes maneres, totes menys com un mercenari. Jo crec que el Fabià, a part del talent que pogués tenir, era una actitud davant del teatre i conseqüent amb les seves idees polítiques, potser. Era, doncs, com un compromís de tipus personal. Nosaltres el teníem com allò a dalt, no? El senyor Fabià Puigserver, un senyor que es passejava, anava amb capa i amb aquella barba tan interessant en l'època. Però després, com a tu et deia com a actor, com jo com a actor, o a nosaltres com a actors, vaja, també jo no m'he trobat amb ningú més, perquè només amb la mirada ho sabies. A mi m'havia fet plorar bastantes vegades en Fabià Puigserver, i això no treu que jo tingui un record d'ell que l'hagi estimat moltíssim. Sobretot era una persona d'una enorme empenta i entusiasme, la qual cosa t'arrossegava. De fet, el figurinisme, el vestuari, és un bon exemple del seu mètode de treball. En els figurins hi ha el concepte inicial, la idea, l'abstracció, però després el que és important és la realització. Damunt d'un actor o d'una actriu concrets... El que et feia, a part de lo artístic, és que tu anaves amb allò comodíssim. Jo no m'he trobat amb aquella comoditat, amb una cosa que et posava i que m'està ajudant a mi per fer el personatge aquest que em toca fer. Home, espectacles memorables d'en Fabià n'hi ha moltíssims, perquè en va fer més d'un centenar, però jo destacaria la Yerma com a escenògraf. Havia de ser un dispositiu completament mòbil, un autèntic personatge diferenciat de l'espectacle que interactués, que fos com la terra viva. El Fabià és una persona que va tirar endavant tota una sèrie de projectes, el més conegut, el més definitiu dels quals és el Teatre Lliure, perquè, a més, va ser la seva etapa final. Ell, precisament, estava realitzant en el seu estudi del carrer Diputació la maqueta del Teatre Lliure que tenim aquí al darrere. Per això, a mi, a vegades, quan em pregunten i l'esperit del Lliure, dic, l'esperit del Lliure, jo sí que sé què és. En tot cas, era l'esperit d'en Fabià que ens el transmetia a nosaltres, per l'esperit del Lliure, i nosaltres vam participar d'això. Però jo els records més entranyables que tinc d'ell és d'una casa de camp que tenia i que hi anàvem molt, i en la qual, quan hi arribàvem tots, estava prohibit parlar de teatre allà. Jugàvem a cartes, arreglàvem pallers... Però recordo de coses d'aquestes, les seves mans fortes. A Fabià li agradava molt la terra, treballar la terra. Tinc aquest record del Fabià, d'aquestes coses així tan, com si diguéssim, domèstiques. Fos fer un plat en un cap de setmana a l'Empordà, a la cuina, i et posava a fer de pinxe, o fos concebre i elaborar tot una planificació, per exemple, per al projecte de futur del Teatre Lliure. El que fèiem era, a partir dels planos, tallar cartó pluma i enganxar, però poder estar al costat del Fabià i fer-li costat és una cosa que encara m'emociona.
Jo vaig tenir una mena de contínuum amb ell en una època molt important per mi, perquè era el moment en què jo era més esponja. Per tant, és una cosa que jo he incorporat, diria, amb el meu ADN. Era un amic profundament amic. Per això, a vegades, quan hi havia algun moment de que no estava d'acord amb alguna cosa que jo feia, potser me'n ressentia més, no? Però la veritat que de jugadetes també en feia, Vull dir que no era cap àngel, però una persona, doncs, amb una actitud social i un gran talent.